primer primer i vam estar a les terceres jornades d'emprenedoria. Vam anar a veure 2 tallers per l'institut i vam gravar i entrevistar la gent. Moltes gràcies. Imagineu que jo tingui un micro. Avui no ho farem perquè no en tenim cap, però estaria bé aprendre a parlar amb micro. Us donaré 4 consells encara que no el tinguem. Si jo tinc les 2 mans ocupades, és com si estigués emmanillado i no puc assenyalar coses. És a dir, ara no podem fer l'efecte, però si jo fos un micro i m'estiguéssiu sentint la veu per aquí, i jo dic, veieu aquesta diapo? Quan faig així, el micro ja no em capta la veu. Per tant, el micro l'he de tenir a l'altra mà, a la mà que no es mou. Parlo així i moc així. I si estic aquí, que és fàcil el que estic dient, doncs no ho fa la gent. Hi ha gent que se... Com et dius? Soc el Pau Font. Volíem saber de què va el vostre taller. Jo avui he fet 2 tallers. Un taller de presentacions impactants, com fer bons PowerPoints i presentacions visuals, i ara he fet un taller de com parlar millor en públic. Què t'agrada de la teva professió? M'agrada molt parlar, sí, i explicar, fer xerrades, formacions, classes, intentar motivar la gent perquè sigui millor. Quins consells li donaries a les persones que li agradaria ser com tu? Bueno, jo no soc model de res. Jo el que demanaria, el que animaria la gent és que agradi el que li agradi i posi passió. Passió vol dir hores de treball, moltes ganes, lluitar contra dificultats i fer el que us agradi més. Encara que a la gent no li agradi o no estigui de moda, però disfrutar és molt important. Doncs avui estem parlant sobretot de la importància de saber treballar amb equip, de saber treballar en xarxa i de com entrenar l'ull a l'hora de saber valorar els talents, les fortaleses, les capacitats dels companys i en aquest màgic a l'hora de treballar Què t'agrada? El que més m'agrada és per a avui mateix poder compartir l'estona amb persones joves, creatives, amb ganes de menjar-se el món. El que m'agrada menys és que a vegades soc una mica despistada i no miro els horaris, que avui he arribat una mica tapat. M'ha inspirat la creativitat, m'ha inspirat les ganes d'afavorir i de facilitar converses, aspiracions, talents, capacitats, pugueu ajudar a obrir aquest món que a vegades tenim aquí tancadet perquè ens costa molt assumir quins són els nostres talents, les nostres capacitats personals. Hi ha tot aquest tema de falsa modèstia i d'aquesta manera és una manera que puguem mostrar-nos tal com som, és un procés de fer, el més honest possible. Gràcies a vosaltres.